Pues molt bona vesprada. Avui estem així convocant la roda de premsa per presentar el que és el tercer encontre Steampunk així al COI, que tindrà lloc el proper 19 i 20 de novembre a la Sala Àgora. Aquest esdeveniment està organitzat per l'Associació Amics de l'Steampunk i d'alguna manera al final aquesta activitat té com a objectiu la promoció del gènere literari que barreja èpoques utòpiques i anacròniques com és l'època victoriana amb una època i uns escenaris futuristes i una estètica, com heu pogut veure en altres ocasions, una estètica molt original, molt genuïna i que es fa ressò de l'steampunk que ve d'un gènere literari però que al final es fa extensible a diferents àmbits com és la moda, la música, etc. Des de joventut hem volgut recolzar aquest esdeveniment perquè ens sembla interessantíssim promoure i oferir també una alternativa d'oci i també perquè sembla importantíssim recolzar el nostre teixit cultural i associatiu de la ciutat. Així amb mi tinc a Victoria Romero, que ella és la presidenta de l'associació i que vos comentarà en més profunditat tota la cartelleria i totes les activitats que tenen plantejades per a aquest esdeveniment. Hola, bona vesprada. Gràcies per oferir-nos la possibilitat d'estar ací, de parlar d'aquest event, que com bé has dit és el tercer ja en contra Steampunk. Vam a començar un poc així, sense saber l'acceptació que podia tindre en la gent. Ho vam fer el primer any dins inclús de la Fira Modernista, i ha sigut un èxit total, la gent l'ha acceptat d'agrat, no de superagrat, o sigui que li ha agradat molt, i així estem en el tercer encontre ja, que com també bé has dit estarà en la Sala Àgora. Simplement, també ho has comentat tu perfectíssimament, és una estètica, molta gent encara no ho sap, però molta també sí que ho sap ja mos coneix. És una estètica que naix en la dècada dels anys 80 per el cine. En el cine comencen a fer pel·lícules basades en la literatura de l'època victoriana, l'època modernista, i ahir s'imaginen que la gent aniria vestida con coses molt característiques d'aquella època, tot el que tenia relació amb el vapor, tot el que tenia relació amb la indústria. Entonces, tota aquesta estètica comença ahir. Es dona un boom de fantasia i a partir d'ahir és molt acceptar, comença en el cine, però la gent del carrer comença a acceptar-la. Ja comencen a crear-se grups i a fer encontres, reunions, i a partir d'ahir és ja el boom d'aquest gènere. I nosaltres estem ací, en el COI, i el COI també ho ha acceptat perfectíssimament. I, de fet, aquest és el tercer encontre i va ser, des de l'associació hem preparat un munt d'actes, d'activitats, que ara parlarem, i encantats de poder fer-lo. Comentem un poquitiu, perquè ja el dic, són moltes les persones ja interessades en participar, tant socis com no socis, i han preparat moltes activitats. N'hi haurà concursos d'indumentària que seran femení, masculí i infantil, perquè el que volem és que la família participi tota, no solament els majors, volem que els xiquets també participen, que els pares enduguen els xiquets, que es claven ja en aquest món, perquè és molt divertit i realment els xiquets ho passen molt bé. Després n'hi haurà performance, que n'hi haurà diverses activitats. N'hi ha exhibició d'esgrima, es farà. N'hi ha els duelos, n'hi haurà duelos de cavallers i duelos de dames. Això està. Després n'hi haurà parades on es podrà comprar articles de l'estil modernista. Modernista, mare, estic jo ara, de steampunk. I després n'hi ha balls. N'hi ha moltíssimes activitats, enguany és molt. I tot preparat perquè la gent dins d'aquests 2 dies pugui disfrutar, passar-s'ho bé, que vinga, que mos conega, que conega l'estètica, perquè
a pesar de que és desconeguda, la gent que ho sent o mos veu no sé, a voltes en alguna fotografia o això, té inquietud, no? Eixa inquietud volen que vinga, que mos pregunte, que mos mire, que no es quede en la idea de que és algo molt frívolo, no? Perquè moltes voltes pensen, ai, això és molt frívolo, és una manera de disfressar-se. No, estem recreant algo molt seriós, molt elegant, dins de la fantasia molt elegant, i la gent que ha vingut encantar, i de fet és que venen, ho coneixen i a l'any següent volen vestir-se, o sigui que molt bé, i n'hi haurà molta cosa. En el QR del cartell anem clavant totes les activitats. Es posaran tots els horaris, perquè aquesta setmana estem concretant, perquè ja el dic, és que estan quidant-nos, preguntant-nos, es posaran tots els horaris i ahí podran consultar a quina hora es farà el duelo, a quina hora es farà el concurs, a quina hora es farà cada cosa. Però n'hi haurà molta cosa. Disfrutarà la gent que vinga. Tenim així també a Julieta, que ja forma part de l'associació i que s'encarrega principalment de la part estètica de la indumentària i que també podrem trobar en l'encontre steampunk. Li dono la paraula per a que ens comenti un poc de què va tot això. Primer que res, convidar a tot el món que ho conega i el que no ho conega l'steampunk que vinga a veure-mos i disfrutar de les nostres activitats. La indumentària, sobretot, que és el més llamatiu de l'steampunk, a part de les activitats, que sempre agrada molt, perquè el que ho veu per primera volta, que li ho mostres per primera volta quan pronuncies la paraula steampunk, el diuen això què és, no? I quan ensenyes fotografies la gent es queda molt flipada i diu això m'agrada molt, no? Jo vull vestir-me així. És una indumentària molt atractiva, molt lliure dins dels cànons de lo que seria el model de l'steampunk, però té molta més llibertat. No és com quan es vestim de modernisme, que és molt més rígida i aquesta indumentària, estàs més lliure i a la gent, sobretot a la gent jove, li agrada molt, no? Els socis socis han col·laborat moltíssim i cada volta més estan més introduïts. Els socis, de fet, han crescut en la indumentària del modernisme de l'steampunk, és una simbiosi. En l'steampunk també han crescut molt perquè al principi eren un poc més tímids, seguien tots potser un poc dins de l'steampunk una estètica concreta i han descobert que l'steampunk té moltes estètiques dins de la pròpia estètica steampunk i ells mateixos ja han anat diversificant les estètiques i jo com a persona més encarregada del món de la indumentària estic molt contenta i molt orgullosa que s'hagin llançat i que ho facin tan bé. I res, estic molt contenta de socis perquè estan molt implicats i cada volta més implicats i més dispostos a investigar el món de l'steampunk i res, estic molt satisfeta de socis. I ara espero que els que no ho coneguen vinguen i ho disfruten tant com nosaltres. Jo simplement agrair a l'associació, a les persones que ho conformen, a l'associació de steampunk, per la creació i l'organització d'aquest esdeveniment, perquè cada vegada van superant-se. Abans ho comentàvem, que se'n van també a 3 fires a incorporar noves idees a la nostra ciutat i ens sembla interessantíssim poder traslladar aquest món, aquesta cultura tan creativa, tan diversa, que puguem disfrutar en aquesta ciutat, que nosaltres hem d'estar ahí recolzant tot el que facin. Per tant, des d'ací animem a la ciutadania que pugui gaudir amb nosaltres d'aquest esdeveniment tan xulo.